A tothom. Avui estem aquí per fer una visita guiada de la mà de la Rosa Serra a la torre, que us explicarà molta part de la història de Cal Pons. Primer farem... Em sentiu? Sí? Primer farem una prèvia de l'edifici del Batany de les Cardes, que hi ha aquí sota. Després, si voleu, us podeu acostar a la barana de pedra i ho veureu. És un edifici que té tres naus diferenciades i que fa un parell d'anys, potser encara no, un any i mig, que es va acabar la rehabilitació de tota la coberta, perquè estava molt malament. Això, de moment, serveix de magatzem de l'Ajuntament, de la brigada, però també s'hi guarden les carrosses dels Reis, s'hi guarden els carros de la corrida, hi ha un petitet taller per arreglar els carros de la corrida i bé, una de les primeres accions que s'ha fet aquí a Cal Pons és aquella, a l'arreglar el magatzem del Batany i les Cardes, tot aquell edifici, ja veureu que la teulada és nova. També, paral·lelament, es va arreglar una miqueta el bosquet de Cal Pons per... es van treure espècies que no eren originals, etc. I el que convé és ara fer-hi un manteniment en el temps, que això ja anirà veient com es fa i de quina manera. La Rosa, si vols explicar el que era allò d'allà baix. Era una part de la fàbrica de filats i teixits de cotó, que és fruit d'una ampliació. La primera fàbrica és la fàbrica de pisos, la fàbrica que té planta baixa i dos pisos, però que es posa en marxa l'any 1880. Encara hi ha davant d'una de les portes la data d'inauguració, però aquesta fàbrica de seguida queda petita i els Pons encomanen la construcció d'una segona nau, que és a continuació, que només té una planta, i en un tercer moment, abans de l'any 1900, es construeix aquesta part que ara s'ha restaurat. Quan, si passeu per aquí al costat de la barana de pedra i mireu cap baix la fàbrica, fixeu-vos que és una part molt gran, que no us sembla quan ets a baix, en metres quadrats, perquè la fàbrica de Cal Pons, com totes les fàbriques de les colònies i del país, estava en continu procés de modernització i, per tant, arribaven, es compraven màquines noves i s'instal·laven. I aquesta maquinària definia, marcava uns espais molt grans i que incluïa no solament el lloc on havia de col·locar-se la maquinària, sinó també els espais per reparar-la i també els magatzems per emmagatzemar el cotó que arribava del port de Barcelona i el producte, el gènere, no?, abans de marxar i ser distribuït. Per tant, els espais de les fàbriques estan sempre en transformació. I són espais molt útils,
ho van ser durant tots els anys en què les fàbriques van funcionar i ho poden continuar sent si són capaços de trobar-hi una activitat econòmica que els torni a fer rendibles. Perquè aquí, en aquest tros de món on vivim nosaltres, les fàbriques eren les nostres catedrals, els edificis més grans, els edificis més nobles, els edificis més alts, els edificis més sòlids, perquè es pensaven perquè duressin molts, molts anys. La prova està que han durat, no? Si l'Ajuntament va fent reparacions en això que és patrimoni públic i de tots, segur que l'aspecte global de la colònia millorarà. Però hem de tenir present que això ens va arribar en molt males condicions, no? I per tant és difícil donar-li esplendor com tocaria. Bé, i aquí darrere nostra i davant vostra hi ha la torre de l'amo, la Torre Nova, que és la joia de la corona de Cal Pons. Recordo fa 7 anys, 8 quasi bé, quan vam entrar a l'Ajuntament, que teníem un edifici molt, molt malmès, la teulada estava molt malament, amb tèrmits a les vigues que se l'estaven menjant, que això feia que s'ensorrés la teulada, feia que hi haguessin forats, feia que fins i tot hi creixien arbustos a la teulada, i ens va semblar que no podia ser, que si continuava així, aquesta torre al cap de 20 anys ja potser no hi seria. I vam posar fil a l'agulla per intentar buscar recursos econòmics per poder-ho, com a mínim, estabilitzar i anar restaurant de mica en mica. Això és molt difícil, perquè restaurar una cosa així val molts diners. Restaurar la torre completament potser estaríem parlant de 3 milions, 4 milions d'euros. I per tant, des d'un ajuntament petit com és Porreig, que té 7 colònies tèxtils, és molt difícil actuar d'aquesta manera amb els pressupostos que tenim. Però bé, vam posar fil a l'agulla i ja immediatament vam fer una primera acció que va costar uns 100.000 euros, que va ser aquest hexàgon que veieu aquí dalt, aquesta teulada que estava molt malament, entrava aigua gairebé a xorro quan plovia, doncs fer-hi una primera actuació per aturar aquesta, diguéssim, la degradació d'aquesta part. Després, al cap d'un temps, d'un parell d'anys més, amb una part de finançament de fons europeus, que n'hi van posar uns quants, vam fer la resta de la coberta de tota la torre, que va ser, doncs, això, canviar pràcticament totes les vigues de fusta que hi havien, perquè estaven molt malmeses pels tèrmits, i fer tota la coberta nova, utilitzant les mateixes teules que hi havien, i utilitzant teules, les que es van haver de canviar, doncs, que fossin molt semblants perquè no canviés diguéssim, l'estructura de l'edifici. I fa potser mig any o una mica més que es va acabar aquesta, la tercera fase, diguéssim, de restauració, que va ser restaurar totes les façanes i els tancaments de fusta de tot l'edifici i les baranes. Aquesta fase va tenir un cost de gairebé 500.000 d'euros, també una part, no molt gran, però una part l'ha de pagar la Generalitat, i la resta, doncs, anem fent amb fons propis de l'Ajuntament com podem. No m'allargaré gaire, només vull dir que jo crec que les façanes i els tancaments han quedat molt bé, m'agrada molt de la manera que ho han deixat, perquè fins i tot crec que el color s'assembla molt a l'original, i ara ja podem veure la torre realment com era, amb alguna salvetat, perquè els anys, devia ser els anys 90 potser, 1895-97, aquí s'hi va fer una, els amos de la fàbrica hi van fer una, posar una producció de tovalloles i del tèxtil, que van malmetre, ja ho veureu quan visiteu a dintre, van malmetre molta part dels interiors. També veureu, hi ha uns frescos molt, molt xulos, però que estan molt malmesos per l'aigua que entrava
quan plovia a dintre. Això de moment està tal com està, no s'ha restaurat perquè aquí ja hi ha d'entrar patrimoni i és una actuació molt més important. Però sí que els exteriors penso que han quedat, el projecte que s'ha fet ha sigut molt xulo, els tancaments s'han restaurat, tots els que hi havien i els que no s'han pogut restaurar perquè estaven molt malament s'han fet de nous, s'han fet nous, però intentant imitar al màxim els que hi havien. I res, ja us deixo amb la Rosa perquè ell us explicarà tot, lo de la torre. Primer de tot dir-vos que la torre és la torre nova, perquè aquí a Cal Pons la primera torre que es va fer pels propietaris, que li diem la Torre Vella, és la que tenim aquí al mig del jardí, que va ser la que va acollir la família Pons de Manresa quan venien aquí a la colònia els primers anys. La torre estava en funcionament, estava completament habilitada quan es va inaugurar la fàbrica. Per tant, pensem que entre l'any 80-85 doncs aquella estava completament acabada. A la part dels baixos hi van col·locar de manera provisional l'església, perquè en aquells anys s'estava aixecant també l'església, que és una basílica, té un títol especial en la categoria, no?, d'esglésies del bisbat de Solsona i del país, perquè els Pons tenien molt clar que el que volien fer aquí en la seva finca, a la propietat que van comprar, que es deia Cal Garrigal, volien convertir-la en una colònia excepcional. L'església havia de ser excepcional, el convent i tota la part de les instal·lacions annexes també, i la torre amb els seus jardins, perquè aquesta era una zona completament pelada, no hi havia arbres, era erm, només hi havia, sí que hi havia una bona colla d'alzines, que encara hi són, i algunes que es van perdre, que marcaven el que era el paisatge, però això era una zona molt desangelada. Per poder construir la Torre Nova i per poder construir la Torre Vella abans, va caldre de replanar aquesta mena de passeig que és el que hem fet ara amb els gegants. Això era una balsera que anava cap baix a la fàbrica i que no tenia gaire espai. Llavors el que vam fer va ser reomplir-lo i construir un mur molt gros i molt valent, que encara es conserva, que és aquest que marca la vista cap baix a la fàbrica, per reomplir-lo i convertir-lo en una zona plana i poder replantar tot un bosc i un jardí de la mà segurament d'un jardinista i un arquitecte, un mestre d'obres, que els Pons feien treballar a les seves cases de Barcelona, que era el Fontserè. Fontserè era el mestre d'obres que va fer el parc de la Ciutadella de Barcelona. Per tant, ell probablement també fa el parc i els jardins de Cal Pons. Abans havia treballat amb una propietat de la família, la Torre Malina, a les Corts, que també la va convertir en un jardí. I hi ha moltes similituds entre les espècies i els elements decoratius de Cal Pons amb els d'aquests dos grans jardins. La Torre Nova culmina l'endreça d'aquest espai que els Pons volen que sigui monumental. La torre s'inaugura l'any 1896-97, aquí a l'entrada hi ha la data, aquí amb un dels capitells. Abans ja hi feien estada, la premsa de l'època parla de que ve el bisbe a visitar-ho, que s'hi està, que fa nit, que els Pons han vingut a l'estiu a berenejar, i en aquest moment també s'inaugura aquest edifici que teniu aquí al costat, que són les cavalleries, perquè els Pons arriben des de Barcelona amb el seu vagó del tren, perquè eren accionistes de la companyia del ferrocarril, i l'estació la construeixen aquí davant, no al poble, no al Porreig, sinó davant de l'estació, que de la seva colònia, i des de l'estació els venien a buscar amb una tartana, amb un vehicle de cavalls, els cavalls els tenien aquí, i en aquesta època doncs era necessari cuidar-los. Aquí també vivien els jardiners, tres jardiners per tenir nit i dia i tots els mesos de l'any aquesta joia, no?, que ells volien construir aquí a Cal Pons.
també és una joia la casa, la Torre Vella i la Torre Nova. Aquestes construccions no sabem qui les va dissenyar. Si sabem qui és el mestre d'obres, l'arquitecte que va aixecar els plànols de l'església i tot el conjunt de les escoles, la rectoria, la casa de les noies, que és un arquitecte de Manresa, que es diu Torres Arguyol, però l'arquitecte que va encarregar aquesta torre no el coneixem. S'assembla molt a les obres que feien dos arquitectes que també treballaven per la família. Els Pons tenien cases a Barcelona, vivien al Passeig de Gràcia número 15. Passeig de Gràcia número 15 és a tocar la plaça Catalunya. El Passeig de Gràcia marca una jerarquia. Els que estan més a prop de la plaça Catalunya tenen més diners que els que estan més lluny. Ara potser passa al revés, però en aquella època no. Viure al Passeig de Gràcia número 15 deia moltíssim, moltíssim de qui pagava la casa. La casa dels Pons, el Passeig de Gràcia número 15, encara és propietat de la família Pons. I aquí vivia els avis, els pares i l'hereu, i a la Rambla Catalunya, just al número, també a l'entorn del 15 i el 30, vivien els altres fills. Per tant, cada un es feia una casa a Barcelona i els arquitectes tenien molta feina. El Torres Arguyol treballava per uns i els altres, els fills dels Pons, van encarregar a un arquitecte conegut, de Manresa també, que era on ells havien nascut, l'Alexandre Soler i Marc, una gran casa que segur que tots vostès coneixen, perquè ha sigut en els últims anys la més fotografiada del país, quasi bé, en aquests últims anys. Era la Conselleria d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya, Rambla Catalunya, Aragó. És on vam passar un pilot de coses ara fa 5 anys, no? Aquella tardor de l'any 17. Doncs aquesta casa era la de l'Heribert, que era un dels fills de la família, que era advocat. Per tant, ens pensem que aquestes cases, almenys aquesta, era de l'Alexandre Soler i Marc o d'un altre arquitecte manresà que es deia Homs i Ponsa, que feia servir els recursos decoratius que veurem ara que entrarem a dintre. El temps i la paciència i anant sortint estudis segur que ens donaran el nom i el cognom d'aquest arquitecte. El que sabem és que aquestes cases es feien amb el vistiplau dels propietaris. Els propietaris deien, com ara, quan ens fem una casa, volem una cuina així de gran, etc. I aquests, com que no havien d'escurçar el projecte perquè tenien tots els calés que volien, la casa era tan gran com ells demanaven. I aquesta casa és la d'un dels Pons de la família que no va tenir fills, que és el don Lluís i la seva esposa, doña Anita. Ells són el fill segon del Pont fundador de la colònia, que és el que vetllarà perquè aquesta colònia sigui monumental i sigui excepcional. És l'home que, perquè el seu germà mora jove, és l'home que en 25 anys tanca totes les obres de Cal Pons. Això ens pot semblar que són molt temps ara, però és l'única colònia, aquesta i l'Ametlla de Merola, que en 25 anys es tanca. Del 1875 fins al 1900 es construeix gairebé tot el que funcionarà com a conjunt de la colònia, inclosa la muralla i per tant també la torre. És una torre d'una família que no té fills. El Lluís Pons Enric i la seva dona tenen una nena que es mor molt petita. Per tant, no tenen una família com l'entenem. I el que fan és destinar aquesta torre a allotjar els seus convidats, que són molts. Aquí ve a dormir el bisbe cada cop que ve, però venen a dormir els seus amics, els seus parents. És una torre pensada per lluir. I no hi faltava absolutament de res. Una torre amb aquestes condicions i amb aquestes característiques, que és un luxe, no la fan els paletes d'aquí Porreig, no la fan hi treballen, això sí, però la pensa i la dissenya i la decora gent que venen de fora. Aquí
no sabíem pintar d'aquesta manera, ni sabíem esculpir aquests capitells, ni sabíem fer aquests forjats que ara estan tan ben restaurats. Fixeu-vos, és una arquitectura que utilitzarà pedra, no?, que surt de la cantera del Llobregat. Tot això es pica aquí, totes les teules de Cal Pons es fan aquí, tot el morter i la calç es fa aquí, per tant és quilòmetre zero, diríem ara, utilitzant termes moderns, però el disseny i la concepció no es pot fer aquí, ve de fora, ve de la capital. Aquests forjats, com us deien, és elements característics de l'arquitectura moderna d'aquests anys. Han quedat molt macos, estan salvats. Fixeu-vos els detalls de les branes, de tot el conjunt, i us farem mirar detalls, perquè els detalls són els que donen sorpresa a un edifici que tots coneixem, que ens l'hem mirat moltes vegades, però que una mirada més de zoom sempre ajuda a descobrir coses. Fixeu-vos aquí, això quan es va fer, quan es va convertir en una fàbrica de tovalloles, aquí es va obrir un pas per facilitar l'accés, i veieu que els arquitectes, amb molt de respecte, han reproduït el mateix dibuix, però amb materials moderns, per no confondre, eh? O sigui, respectem l'arquitectura, però utilitzem uns materials moderns que s'identifiquin. I fixeu-vos que aquí vivim en una zona que la nostra pedra no és bona, no? S'erosiona molt, com la de l'església romànica, o els capitells, o tota la part que es treballa amb els canvis de temperatura de l'estiu a l'hivern, i perquè és pedra sorrenca, doncs es fa malbé. Aquesta és una de les dificultats que hi ha per conservar el patrimoni en aquesta zona on vivim, no? Que la pedra s'erosiona molt. I potser que entrem? Sí. Entrem? Abans d'entrar, i ho dic perquè segurament us sorprendrà, no veurem una torre ben neta, uns interiors ben nets, perquè aquí aquest estiu, de la mà d'una empresa de telecomunicacions, es van fer unes colònies tecnològiques per nois, per nens i nenes i nois i noies, i encara hi ha les taules. Hem intentat com fer una mica de pas, però estava tots els baixos plens de taules on s'hi feien aquestes colònies. Es van fer dues tandes de 50 persones cada tanda, i veureu que, o sigui, no està tot lliure, vull dir que hi cabrem d'aquella manera, però bueno, us ho dic perquè no ho trobeu estrany. Anem-hi? Dale la llave.